L'amor amb violència no és amor. No és amor. Ni ho són les nits de temor i de ràbia. Totes les persones tenim dret a decidir amb qui compartim la vida. I a decidir quan canviem de camí. L'amor no sempre és per a sempre. Tenim dret a perseguir els nostres somnis. Són les dones que trenquen les reixes. Les filles de la llum i del llentiscle. lluernes a l'estela de dones valentes que ens han dut fins ací. Denunciem el dolor i la mort en vida de tantes. Denunciem l'actitud possessiva, El menyspreu quotidià. La cosificació dels cossos. Som homes de veres que no compren dones. Ni les controlen. Ni volen ser prínceps de cap presonera. Persones que saben de la llibertat dels cossos. De les mirades. Persones per damunt de les imatges. de les modes i les fòbies que modela la pantalla. Persones construint contra la nit relacions des del respecte. L'amor amb violència no és amor. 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 L'amor amb violència No és amor.